és la inauguració del nostre local, és en conveni, en col·laboració amb l'Ajuntament i l'associació consta d'aproximadament unes 400 sòcies en la que pues, dins de les activitats que realitzem, per exemple, n'hi ha corte i confecció, n'hi ha password, n'hi ha pintura, bolillos i també contem en un xicotet cor tot format per les ames de casa que venen a les activitats diferents dies de la setmana. De on estàvem així, primera teníem molts problemes per a que moltes dones accedirin a d'ella perquè no teníem ascensor, en lo qual així, pues, bueno, a part de que tenim ascensor, el lloc és molt més ampli i té moltíssima llum. Era una petició de les ames de casa des de fa molts anys. La passada legislatura se van comprometre en cedir-los un local. Tenien ja un local, però un local en dimensions suficients per albergar a totes les sòcies, més de 400. I bueno, la veritat és que és una entitat de Vilamarxant pues molt dinàmica, que genera moltes activitats i que necessitàvem pues, un lloc un poquiniu més gran.